La tasca dels tècnics de laboratori clínic i biomèdic dins el sistema de salut és molt important. Són els professionals sanitaris que realitzen els estudis analítics de mostres biològiques humanes i que donen suport a la prevenció, al diagnòstic, al control de l'evolució dels tractaments de les malalties, així com a la investigació. No és una professió monòtona, no és solament posar tubs, sinó que darrere d'aquest tub hi ha un pacient, en el qual ajudem al diagnòstic, a l'estudi, a investigació. Porto 35 anys treballant al laboratori. Em vaig enamorar de la professió, perquè és una manera de donar servei als pacients. Des de DIVI col·laborem amb entitats de formació d'arreu de Catalunya. Acollim molts alumnes en pràctiques i tot just aquest any hem incorporat la formació dual, que els permet combinar l'aprenentatge entre l'empresa i l'institut. També apropem la realitat de l'entorn del laboratori clínic a l'alumnat, mitjançant visites guiades a les nostres instal·lacions. Per poder exercir aquesta professió cal tenir els estudis de cicle formatiu de grau superior, accedint des del batxillerat o des de la formació professional de grau mitjà. Esperem en un futur immediat poder comptar amb la possibilitat de tenir un grau universitari de tècnic de laboratori.